Tenemos el coro, ¿no? Porque me quedó un poco contratado de tú. Encima de Maideus, que siempre es una cosa que exporta directamente al cielo. Gracias, Maideus. Ai! De bons res, de mal cabassos, de feina prens, de béns escassos. Ai! Volguts per molts que volen guanys, serem la clau que els obri els pans. Ai! I un cop oberts ens deixaran que fem rovell al seu clauer fins que es morim. Ai! I si pot ser sense serveis que la bellesa porta tristesa i una dispesa que minva els guants. Ai, de dolç estranys, d'amarg companys, pensant en cel, infern tindrem. Ai, i així a la terra, quan ens morim, els fills deixem amb l'esperança que facin ells el que no hem fet.